Castellfollit de la Roca va celebrar dissabte el Dia Mundial de Teixir en Públic, on els arbres de la plaça Major van quedar vestits de les creacions fetes a càrrec del grup de teixidores del municipi, que per segon any consecutiu van instal·lar-se al centre de la vila per mostrar la feina feta durant l'any. Som un grup de teixidores del pub, com t'he dit, que ens trobem cada dissabte des de fa 5, 6 o poder 7 anys, ens trobem aquí al pub, el dissabte al matí, i ens passem, bueno, el dissabte fem mitja, fem ganxet, fem el que ens ve bé, xerrem, ens expliquem la vida, la gent que sap que estem aquí passa, fem petar la xerrada, bueno, és com una mena de trobada social, no?, que al mateix temps aprofitem per, doncs, per treballar, no? A banda de vestir els arbres de la plaça, les teixidores també van aprofitar per teixir un parasol, una cadira i mostrar les mantes i jerseis que ja estan preparant per la propera temporada. Ens va agradar molt, després hem vist que els arbres, la gent que venia als fotografiava moltíssim i que agradava moltíssim, que dona vida al poble, perquè bueno, ara anirà passant gent i aniran mirant i aniran fent. I, bueno, i clar, doncs, quan fas una cosa i veus que agrada, doncs dius, bueno, doncs seguim-la. Els arbres de la plaça Major de Castellfollit van tornar a quedar guarnits dels teixits del grup de dones del municipi, que per segon any consecutiu es van reunir per passar un matí teixint i compartint experiències.